El meu nom és Alejandra, jo soc de Centroamèrica, Honduras, i he triat un fragment de l'obra de Pedro Calderón de la Barca, La vida es sueño. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Y el mayor bien es pequeño, que toda la vida es sueño y los sueños sueños son. Jo he triat este fragment perquè em va agradar molt el motiu per al qual Calderón de la Barca va decidir fer aquesta obra. El punt principal d'aquesta obra va ser la llibertat. Pedro Calderón de la Barca va dir que tots els éssers humans necessitem tenir una vida lliure i no resignar-nos en un destí desconegut. Molt bé.